Quan vaig arrencar aquest blog, em vaig proposar donar veu i visibilitat a les arts escèniques. És una evidència que el teatre és la meva passió. Fins i tot, en una etapa de la vida, vaig somiar en dedicar-m'hi, però el teatre amateur m'omplia més. Fer teatre simplement pel gaudi de pujar a l'escenari, sense sentir una mirada examinadora o uns companys competint per ser millors que jo, em va fer guanyar un premi com a millor actriu que per mi va tenir més valor que treballar al Teatre Nacional de Catalunya. Parlar amb en Ferran Jiménez, de La Tramolla, m'ha fet confirmar que vaig prendre la decisió correcta, perquè, com va dir l'Albert Schweitzer, l'èxit no és la clau de la felicitat. La felicitat és la clau de l'èxit. Si estimes el que fas, tindràs èxit. El dia que vaig fer fotos amb Ferran, em va explicar, orgullós, que els seus alumnes acabaven d'estrenar un espectacle i havia estat fantàstic. M'ho va dir amb llàgrimes d'emoció corrent per les seves galtes. No podia ser més feliç ni podia sentir-se més exitós. En Ferran Jiménez va començar a fer teatre de ben petit a l'Escola Montseny, a uns tallers trimestrals que s'impartien en horari escolar. D'adolescent formava part d'un grup que liderava la Maribel Alcàrria a l'Espai Jove La Nau de Mollet, amb qui va participar a la ja desapareguda Mostra de Teatre Infantil i Juvenil de Can Gomà. També va actuar amb una companyia de teatre de parets que portava l'Alfred Rodríguez a Can Butxosa. A l'Institut Vicenç Plantada es va apuntar a un programa de teatre dirigit per en Frederic Roda, que englobava instituts de tota la comarca i comptava amb professors de renom. Cada any s'escollia un autor i tots els grups s'endinsaven a la seva vida i trajectòria a través d'una de les seves obres. Es feien dues trobades entre els grups, una a mig curs per compartir el Work in Progress i l'altra per exhibir l'obra al Centre Cultural de la Caixa de Granollers. Aquella iniciativa va deixar empremta en Ferran, que ara lluita per crear una xarxa de teatre escolar a Mollet, que recuperi el nom de Mostra de Teatre Infantil i Juvenil i reuneixi 2 caps de setmana als alumnes, per compartir, aprendre i sobretot gaudir de la màgia del teatre amateur, com en la seva adolescència. Actualment, aquest projecte s'ha començat a realitzar a les escoles Montseny, Sant Jordi, Joan Salvat Papasei i en Joan Abelló, com una iniciativa privada, però el desig d'en Ferran és que acabi per ser finançat públicament. Aquell programa implantat als instituts va marcar un abans i un després a en Ferran. Li va permetre fer i gaudir el teatre al mateix temps que el va fer descobrir en Bertolt Brecht, l'autor que s'estudiava aquell curs, un dels principals precursors del teatre de l'oprimit. Si a més sumem que el seu mestre va ser en Jordi Forcades, un dels seus incitadors, en Ferran se li va obrir un camí tan llarg que avui dia encara continua recorrent. Un camí que inclou majoritàriament l'ensenyament i que ara exerceix com a professor i director de l'Escola de Teatre i Dansa La Tramolla, de Mollet del Vallès. Bona tarda, Ferran. Un plaer veure La Tramolla i al mateix temps tristesa de veure-la un altre cop buida, no? Ai, sí. Tornem a les restriccions amb les activitats de Sant Ferran. Sí, altra vegada. Què has de fer? No ho sé. Sobreviure. Sobreviure, què fareu amb els cursos inicials? No, a veure, el que hem vingut fent ja des de l'any passat al confinament, que és continuar amb tota l'activitat i tots els cursos adaptant-nos a la situació. El confinament van ser 3 mesos d'activitats a distància que vam poder acabar amb un final presencial amb molta cura, no? Vam poder acabar amb un final presencial. Després a finals d'octubre, doncs ja el que vam fer va ser, depenent del grup i depenent de l'activitat, de la matèria que s'estigués treballant, uns grups van poder fer, o sigui, van decidir fer-se amb videoconferència o amb activitats, diguéssim, a distància, i combinar això amb la programació de classes extra quan ens deixessin tornar per anar recuperant, diguéssim, la cosa. O sigui, la idea és que intentarem fer-ho tot
però doncs això, ha combinat. En els moments en els que ens deixin obrir, fer tot allò que puguem i els moments que hem d'estar tancats, doncs anar fent algunes trobades per videoconferència, treballs, diguéssim, a distància, i intentar, com sigui, que els processos engegats no es tallin, sinó que puguin anar-se desenvolupant. Però bueno, també és un aprenentatge que estem fent, suposo tots, no? En vivo i en directo. Anem trobant les estratègies millors cada vegada, però és molt complicat. És pregunta obligatòria a les meves entrevistes. Sí. Funcionen les classes online? No. Sí. No. Les meves no van funcionar, jo soc professor de teatre. Les classes de dansa, algunes sí que funcionen. Mira, precisament era aquesta la meva pregunta següent. Era, creus que funcionen més les classes de dansa que les de teatre? Sí, està claríssim. Les classes de dansa funcionen. I les classes de teatre, algunes activitats funcionen. Però s'han d'adaptar molt. El teatre és el que passa quan els trobem. No? El teatre és allò que passa aquí i ara, quan estem junts. No? Que estan separats és molt complicat. Hi ha algunes coses que sí que es poden fer. El que passa és que jo, amb els meus alumnes, em vaig adonar que, així com les classes per videoconferència durant el primer confinament, durant el moment dur del primer confinament, tenien una funció fins i tot social, o sigui, perquè jo veia que la feina que estaven fent era necessària perquè era una finestra de trobar-se i de tenir un moment fugir, diguéssim, de la rutina del tancament. També va acabar sent una llosa. I hi ha molts nanos, sobretot els més grans, que no arriben a ser adults, però ja no són nens, que són les edats crítiques, no? Són molt complicades per molts motius, que els estem llançant una pila de coses a fer online que estan així. I jo a l'octubre ja vaig decidir que no. Que en aquest moment les meves classes online farien més mal, potser, que bé. I aleshores el que jo per les meves classes he decidit és fer aquesta estratègia. Fer treballs, o sigui, fer treballs a distància que es puguin fer individualment, en el moment que ells puguin, en un espai que ells puguin, i el que després jo puc anar corregint, no? En base a vídeos, en base a 5 moments de veure'ns, però veure'ns entre tu i jo, saps? Fem una videoconferència, però entre tu i jo, per veure, mira, aquest treball que m'has enviat, per aquí, per allà, i, saps? Això per una part, perquè no deixin de fer, diguéssim, alguna coseta, i això combinar-ho amb, doncs, que ara, per exemple, al Nadal, hem estat amb grups de 6 màxim, i per tant també amb feines, o sigui, amb grups més reduïts i tal, però hem estat posant hores de classe precisament per avançar-nos a la següent. I ara estem plantejant, per exemple, estem planificant que pel Dia Mundial del Teatre, que és 27 de març, i creuem els dits, que la tercera onada hagi remès una miqueta, doncs estem planificant moltes activitats per aquelles dates, per, diguéssim... Però m'imagino que en petit comitè. Clar, i totes a més... Que després es puguin fer grans, estupendo. No, pels alumnes i a més en grupets de 6. Però vull dir, clar, estem planificant, doncs això, doncs ara tindrem un mes, que diu que són 10 dies, però bueno, ja sabem que no podrem fer res, doncs mira, que aquestes hores hem de fer els treballs que puguin fer-se des de casa i després fer unes sessions uns intensius, diguéssim, pel Dia Mundial del Teatre i dates així potents, doncs anar recuperant. Perquè tu ara adults no tens... Sí, també tenim adults, els adults
doncs també tenen la seva... Són molt complicats els adults, com tots, no? Com els infantils. I amb els grups d'adults, doncs també el mateix. En línia funciona més amb adults que amb nens, o no? O estem ja tots saturats? Van ser els propis alumnes els que van decidir que no es van quedar adults. I a més és que és molt normal perquè estem treballant des de casa amb l'ordinador. No? Sí, l'estrenador sí. Has de tornar a tornar. És com si tinc ganes de sortir i bueno, si no puc fer una altra cosa que ja sé com llibre, doncs em llegeixo un llibre i no estic a... No, és que... I és curiós perquè quan estava en el confinament dur, potser havies estat tot el dia a l'ordinador, llavors et posaves però per fer l'activitat de teatre i sí que era una altra cosa. Però en el moment en què vam poder començar a sortir una miqueta al carrer una volta, la veritat ja mateix era el que arribava més mica que més ganes de tancar l'ordinador i sortir a una hora la volta aquí al voltant. És així, bueno. Quan l'any 2014 l'escola de dansa urbana Clacart de Mollet va anunciar el seu tancament, la cosina d'en Ferran va decidir agafar el relleu i així allargar un temps més la vida del recinte. Fins que no va poder continuar i va arribar-li l'oportunitat a en Ferran d'obrir allà la seva escola de teatre. Trobar el nom no va ser fàcil, però quan li va arribar la inspiració va ser ben trobat. La Tramolla, amb doble L, una barreja entre tramoia i moll, el peix protagonista de la llegenda dels orígens de Mollet del Vallès. Per què tramoia? Perquè és un terme teatral que en Ferran identifica com a seu des del dia que el seu estimat mestre, Fernando Grifell, li va dir: «Tu no actúas mal del todo, pero ¿sabes qué te pasa? Que se te ve la tramoya». El local del carrer Masrià Fortuny només disposava d'una sola aula i econòmicament no sortien els números. Sumat al creixement del projecte, que va provocar l'ampliació a una aula del Casal Cultural i al gimnàs de l'escola Joan Papaseit. La necessitat d'un espai més gran era evident, però no fàcil. Per sort, 2 anys més tard, passant pel carrer Santa Bàrbara, en Ferran va descobrir el que havia estat una escola de primària tancada des de l'any 1991. Tot va ser parlar amb els propietaris, que van creure que el projecte de la Tramolla valia molt la pena i, a més, otorgava un valor afegit per reobrir aquell edifici. Així és com s'estableix la nova Tramolla, al carrer Santa Bàrbara, un somni per en Ferran, que desitja un dia arribar a convertir-la en una cooperativa. De la seva tasca pedagògica a les escoles, també és important destacar els 10 anys que ha impartit classes a l'escola Can Besora. Des del 2010 fins al 2020 va dur a terme un projecte de teatre social realment interessant. Justament és en aquest centre on en Ferran Jiménez i jo ens vam conèixer. Ell impartia classes de teatre i jo esperava que deixés lliure l'aula per començar les activitats extraescolars. No us enganyaré, que hi havia dies que arribava abans per observar a través del vidre de la porta aquelles lliçons que, a més de sorprendre'm per ser una més de les matèries curriculars, impensable en el meu temps i impensable encara avui dia a moltes escoles, em sorprenien per l'originalitat dels exercicis proposats. Em quedava embadalida amb el treball de l'alumnat, al mateix temps que feia una regressió a temps passats quan jo també feia teatre, tot i que jo ho feia en una extraescolar de migdia i molt més convencional. Saber més sobre qui és en Ferran i la seva metodologia de treball va ser l'excusa perfecta per demanar-li aquesta entrevista. El tema Covid recuperarà la nostra conversa. Bé, com totes les converses que fem avui en dia, no? Però ara vull fer un parèntesis per parlar d'un tema que sempre m'ha passat a tu. I m'he preguntat. El tipus de teatre que imparteixes. Explica'm què vol dir ser especialista en intervenció socioeducativa a través del teatre, teatre social i teatre de l'entorn. Vale, això en realitat no és... Bueno, el teatre del deprimit és una metodologia, és una sèrie de tècniques, vale? Que sorgeixen als anys 60-70 al Brasil, que venen a ser
tinc una evolució bastant gran de Brecht, però bueno, una tradició de teatre polític, no? Que evoluciona cap allà, i una implementació en el món teatral i de les arts escèniques de les teories educatives de Freire, de la pedagogia de l'oprimit de Freire, no? Que va ser del Brasil, llavors a tota Latinoamèrica van tenir molta difusió. Són unes metodologies, són una sèrie de tècniques de teatre interactiu que tenen en comú dues coses principalment. La primera és que volen ser unes eines perquè tothom pugui accedir al teatre com a creadors, és a dir, la frase és el teatre de l'oprimit el pot fer tothom, fins i tot els actors. És com això que és una eina d'empoderament, el poder posar-te a un escenari i explicar-te la història, no? Doncs ha d'estar a l'abast de tothom. I la segona cosa que tenen en comú és que es busca trencar la divisió entre actor i espectador per tal que els espectadors, diguem al teatre de l'opinió, els anomenem espectactors, intervinguin i transformin l'obra per establir, diguéssim, per trencar un monòleg que s'estableix entre aquell que sabe, l'actor, el que té talent, que es puja a l'escenari, amb la massa que ha de mirar, diguéssim, sentada i passiva, no? Això és bàsicament el teatre de l'oprimit, i el que passa és que es trenca la quarta paret i a més es posa a l'abast de tothom. I com podria posar l'escenari per tal de donar accés? Bàsicament és que, per una banda, quan jo treballo al teatre de l'oprimit, jo treballo no amb un grup d'actors, sinó que me'n vaig a una associació de veïns, i treballo amb els veïns perquè els veïns facin teatre, però a més aquests veïns, aquesta associació de veïns, faran una obra que després se la mostraran a altres veïns i on aquests veïns a la que se l'estan mostrant haurem de pujar a l'escenari per fer també la seva, perquè ens entenguem. Però al final jo el que m'he estat donant compte, jo ara aquí a la Tremalla no donem teatre de l'oprimit, a la Tremalla donem teatre, diguéssim, tradicional, però hi ha moltes coses del teatre social i de l'oprimit que jo que m'impregnen, com m'impregnen a mi, doncs impregnen la meva forma de donar classes, claro, però també, és a dir, el que nosaltres fem aquí a la Tremalla és fem educació en arts escèniques i des de l'art, però no només per crear futurs artistes, sinó per crear persones, perquè pensem que o sigui, que el treball a partir de l'art, la creativitat i l'expressió és fonamental a l'hora de desenvolupar-nos com a éssers humans complets, no? I aquest és realment l'objectiu. Llavors, en aquest sentit, hi ha molta cosa que en realitat està connectada, no? Per això que el teatre social sempre. Per tant, hauria de ser un teatre assignatura per a escoles i centres educatius, més enllà del que pot ser un escolar o una estoneta a la participació. I a més, aquí el que passa és que, o sigui, jo estic convençut, i nosaltres, l'equip de mestres de la Tremalla, estem convençudíssims que l'objectiu és que la dansa i el teatre siguin, com són en molts altres països del món, assignatures presents en el currículum de l'educació bàsica, primària i secundària, i mentre que això no passi, doncs nosaltres estem oferint aquest servei, però a la vegada també el fet que no estiguem a les escoles, sinó que estiguem aquí, crea una desigualtat de base, perquè el que no es passa a l'escola pública no arriba a tothom. I per tant nosaltres també estem fent esforços per poder entrar
amb diversos projectes i programes dins de l'escola pública perquè pensem que és allà on s'hi ha d'estar. I, bueno, una cosa xula que t'informo, no he informat a ningú sí, una primicia, però ninguna premsa lo sabe todavía, és que a partir del mes de gener comencem un programa finançat pel govern d'Espanya i el Departament d'Educació a 3 escoles de Mollet per treballar amb tot l'alumnat, i això és una de les coses que no es prohibiran perquè és el centre educatiu i dins del grup Bombolla, per treballar resolució no violenta de conflictes, habilitats socials, comunicació, relació, expressió, a partir del teatre. I és una cosa que molt contento perquè jo més ens coneixem de Can Besora i a Can Besora ja vaig entrar per fer aquest projecte que ha evolucionat molt perquè nosaltres hem crescut, jo he crescut, he après i el projecte ha evolucionat molt perquè va començar a Can Besora, però tindrà una continuació a partir d'aquest any i bueno, estic molt content. Podem saber les escoles on Sí, el Compasset, el Pavelló i el Montseny. Molt bé, i això és a partir de setembre? Ja, sí. Començarem entre el 18 i el 25 i fins a finals de maig i bueno, si la cosa va bé, doncs la idea és que pugui ser una proposta que tingui continuïtat i serà una proposta que estarà pagada per les administracions públiques i a les que tindran accés tots els nens i nenes de l'escola. I crec que és un camí que bueno, en la bona direcció. Estic molt content. En Ferran va estudiar a la Casona. El seu director i mestre, en Fernando Grifell, parlava contínuament del que havia estat el seu mentor, el també argentí Raúl Serrano. Quan el Ferran va saber d'un curs a Madrid que impartia en Serrano, no va dubtar en fer la maleta i anar-se'n. Aquell veterà tan savi havia estudiat a Moscou amb els deixebles de Stanislavski i va deixar tan encisat en Ferran que el va seguir fins a Buenos Aires per fer un postgrau d'interpretació, mentre cursava en paral·lel un màster de pedagogia teatral. Quan va tornar, va fer un màster en educació social a la UNED i es va posar a treballar al centre ocupacional al Bosc impartint classes de teatre. Tot i l'extensa formació que acumulava, encara va sentir que necessitava més eines per poder treballar amb persones amb discapacitats. I va fer unes jornades de teatre i educació a Barcelona, on es va retrobar amb el Jordi Forcades. Havia de ser un curs en concret, però va acabar estudiant més temps i treballant allà mateix, al teatre, al forn de teatre per tothom. En acabat, va tornar a Llatinoamèrica, Buenos Aires, Brasil i Rio de Janeiro, on va poder treballar a l'epicentre del teatre de l'oprimit i impregnar-se'n encara més. I tu t'has format, ara parlant de la formació més enllà del que tu imparteixes, format i treballat a diferents escoles a Barcelona, però també de l'Argentina. Sí. Com s'impacta aquesta mena de teatre o què t'inspires d'aquests països que són tan diferents? Sí, són molt diferents. Molt diferents. Però jo, l'Argentina és un dels llocs que més m'ha ensenyat i on més he après perquè allà la cultura té un valor social que aquí no té. La cultura en general i el teatre i les arts escèniques tenen un valor que aquí no tenen. Perdó, parèntesis i sense aixecar ampolles. Molts països. Sí, molts. L'Argentina és d'ells, la cultura, també. Sí. Ja, parèntesis. Sí, molts, però clar, jo he viscut en el sol. És molt fort. Quan tu vius allà i et dediques a treballes amb la cultura, el canvi és molt fort. La consideració social que tenen allà, doncs, no només els actors, les actrius, sinó els mestres, els escriptors... Bueno, és una altra cosa. Aquí a la cultura mai li hem donat
una importància i tot això fa que s'arrosseguen moltes altres coses, clar. Però bueno, m'agrada molt viure aquí. Encara que vaig disfrutar molt de la meva temporada treballant i estudiant a l'Argentina, és un país on què hauré de tornar en algun moment. Com a actor professional, en Ferran no ha participat en gaires muntatges, però sí que no acabaria mai de mencionar tots els amateurs en els que ha aparegut. Tal i com hem dit, el món del teatre professional mai ha despertat el seu interès. Sempre s'ha sentit més atret per l'educació i els espectacles off. En una altra vida, en Ferran segur que va ser joglar, artista ambulant o trobador, perquè el seu escenari preferit són les places i patis exteriors. Com ha estat l'experiència de retrobar-te davant del públic? Volia dir cara a cara amb el públic, però les mascaretes... Cada mascareta. Ojo. Cada mascareta. Doncs això és un repte, perquè a més de l'escenari del juglar, és un monòleg on es trenca la cosa, no hi ha quarta paret, i interpel·lo al públic, no? I el fet de, primer que estiguin lluny, després que estiguin separats, i després que estiguin amb la cara tapada, cada vegada és més complicat. És una cosa d'aquestes que clar, tu els hi fas un i veus uns ulls i no veus si hi ha una miqueta de somriure o si hi ha... T'has de fixar en coses i costa més. I a més això sembla una màscara neutra, no? O sigui, clar, i veus un munt de gent con cara de nada, con cara de póker. És complicat. Però bueno. Sí, es tracta d'un monòleg basat en 3 textos de Darío Fo. És una selecció, traducció i una adaptació feta i interpretada per tu mateix. Per què Fo i no Shakespeare, Goldoni, Lorca o bé, que al fi a la fi és una mica la teva base, no? Bueno, això ve de que jo fa molt de temps que estic... Jo tinc molts projectes així, com creativos personales míos, que al final pel temps que dediques no acaban viendo la luz, no acaban arribant. Bueno, però estan ahí, estan en un cajoncito. I un d'ells, que té a veure amb... té a veure amb un recorregut, diguéssim, de la història europea relacionada amb l'art, relacionada amb el teatre, ja estava investigant por ahí. Una de les parts de les que volia parlar era de la juglaria, i clar, si te pones a investigar sobre la juglaria, pues és el que... Clar. I aleshores, vaig començar a investigar per aquí, y de cop i volta, sin comerlo ni beberlo, tenía un espectáculo montado solo de esto. Pero va a ser un procés que els processos creatius normalment són muntanyes russes, són complicats, hi ha molts moments de parón, no? Hi ha moments fecunds, però hi ha moments... I aquest va ser tan fácil, tan claro, esto es lo que yo quiero contar y ya está contado así y todo me encaja y todo me gusta y tal, que yo no m'ho creia. Jo quan vaig començar a mostrar para personitas selectas, oye, mira, que estaba haciendo esto, se me dice a nadie y esto es lo que hay. Estava cagat perquè pensava, no pot ser. O sigui, això, algo, sí, tú tienes la idea de que eso vale la pena, pero dirán, esto apunta maneras, pero tiene que cambiar muchísimas cosas. Y sí, va a canviar, obviamente, contarán més, i està en evolució perquè està en treball, però que, no sé, és la primera vegada que em passa que un procés creatiu em surti tan rodó, així, i llavors vaig dir, ostres, què pot ser? I tirar per l'altre. I a l'Esmell de Juglar havia d'inaugurar la petita sala de les representacions de la Tramoia, però just era el dia... No era l'Esmell del Juglar, que l'havia d'inaugurar, no. Havia de venir una companyia de València a inaugurar-la al març. Just el 13 just el dia que va començar. Es va declarar l'estat d'alarma. Sí. Contra tot pronòstic, finalment a l'Esmell de Juglar va poder... Al final la cosa, sí, ja està. Això va ser difícil. Això no, la inauguració de la sala al final va ser a l'octubre. Sí,
I vam poder fer 3 funcions, 3 càmeres d'últim i una taula de casa. Sí. Però bueno, vam poder inaugurar, o sigui, perquè l'obra aquesta vaig estar al setembre al Jardí del Casal, es van escoltar les entrades, hi havia molta gent que s'havia quedat amb ganes de veure-la, i jo vaig dir, doncs tinc una sala aquesta que no l'he inaugurat, doncs fem. I vaig a fer funcions fins que ens va tancar la prova. I havíeu també ideat o projectat el cicle de teatre, però que també s'ha vist afectat, no? Sí, nosaltres vam fer una inversió per reacondicionar la sala de baix, que no l'hem pogut veure avui, perquè ja vindrà perquè pogués ser una sala de petit format, i vam instal·lar el sistema d'il·luminació i el sistema i llavors vam programar un cicle de teatre de prop, ho vam dir, amb la idea de que cada trimestre poder fer aquests cicles, no? I anar fent programació cultural, programació escènica a Mollet, que falta teatre a este pueblo, i pensem que és important. I clar, es va poder fer, tenim la intenció de tornar-la a programar. El que passa és que no se sap quan, però està tot preparat, perquè ara que ens deixin obrir, aquí ens programa el teatre. Ens en sortirem, diu tothom. Sí. A mi m'agrada sempre acabar les entrevistes amb un punt d'alegria, però sense ànim de ser pessimista, la cultura suportarà totes aquestes limitacions horàries, reducció d'aforament, prohibitives amb la formació. Mira, et faig la pregunta com un contrapunt. Sí. Sobreviurà la cultura en directe després de la pandèmia? Perquè està sent un camí espinós, tortuós, curvilini, de tot. Persistirà, no? No sé, jo et soc molt sincer, jo no sé si això sobreviurà. Yo no sé si aquest espai sobreviurà. Sí, bueno, por la vuelta que me trae y todo lo posible para que sobreviva. Però en aquests moments està la cosa molt futura. Però tu tens fe que la cultura es caurà en espais, caurà en companyies, però tens fe que la cultura en directe... I tornarem a... Sí, perquè els éssers humans som així, ho necessitem, és que no podem viure sense això. O sigui que aquest espai potser no aguanta fins que podem tornar, no aguanta aquest any, bàsicament, però si no, apareixerà en el futur un altre espai semblant en un altre lloc, no? I sí, moltes coses s'aniran a terra, però després es tornaran a aixecar nosaltres, i esto es así, porque los seres humanos son así, ¿no? O sigui que, bueno, aquesta és l'esperança. Bueno, doncs serveixi aquesta entrevista per acabar amb aquest punt alegre perquè se't coneguis la teva feina, la teva empenta, la teva il·lusió, i si no és en aquest espai puguis portar quan sortim de tot això, o mentre vivim tot això, com que sigui. Per tant, moltes gràcies. A tu. I per mostrar-nos la teva com vulgueu. I perquè la puguem veure la primera vegada en molts temps. A veure si és veritat. Molta.